Qué bien. Lluïssa. Pot pareixer poca cosa, però els nostres 67.000 clients inverteixen cada any en obra social perquè persones com Fina puguen recordar el nom de la seva filla almenys un dia més. Sembla poc, però té un valor incalculable. Descobreix el valor incalculable de ser client de Caixa Ontinyent. Caixa Ontinyent patrocina este informatiu. El nou skatepark de Gandia en castell d'aventures infantil. Condenat el propietari de la gossa que quasi mor penjada en un pis de Bereguard. Amb una inversió de 989.000 euros, l'Ajuntament de Gandia iniciarà de forma imminent la remodelació de tot l'espai situat en la plaça del final del Passeig Germanies, en la zona del Heiser, que desapareixerà per a donar pas a un nou projecte de skatepark. Amb això es busca reutilitzar les instal·lacions ja existents de la font que ja no s'utilitza, en la que es definirà un got superior per a aficionats a l'skate i que tindrà un nivell de dificultat menor, però també disposarà d'un segon got de majors dimensions reservat per a patinadors més experts. D'igual forma, s'habilitarà també un tram de transició i punts de patinatge per a principiants, recorreguts orgànics i altres rampes amb menys exigències. Però el projecte, amb una execució de tan sols 4 mesos, no es queda ahí, sinó que inclou un espai de xoc singular, en este cas denominat Castell de l'Aventura, en la que recrearà un fort medieval a l'estil dels vaixells que hi ha instal·lats en l'arena de la platja de Gandia i que tant d'èxit tenen entre els més menuts. Un projecte complet, com indicava l'alcalde de Gandia, José Manuel Prieto. Este skatepark, millor dit, se va situar sobre les instal·lacions en desús de la font. Creiem, i és una qüestió raonable, que era millor abordar integralment el parc que no reparar la font, que a més vàrem demanar un projecte de reparació i no baixava dels 200.000 euros. Anar reparant una font per a tornar a l'estadi inicial creiem que era no tan prioritari com invertir definitivament en un espai per als joves i no tan joves. Una de les novetats més interessants és que s'instal·laran càmeres Smart City de Vanguardia, amb un sistema que realitzarà el recompte de les persones presents en el lloc, però sense gravar imatges, tan sols monitoritzant les dades que seran integrades en la plataforma Smart City de l'Ajuntament. Però més enllà de les novetats, es tracta de reacondicionar un espai urbà que havia quedat degradat i estava seguint infrautilitzat, com ha apuntat la regidora de gestió responsable del territori de Gandia, Alicia Izquierdo. El barri de Beniopa no té un gran parc amb jocs infantils com s'hi poden tindre, per exemple, el Roger Corella sí en té, perquè té el parc de Sant Pere, o no sé, nosaltres a Corea, o fins i tot la gent del centre històric, a la zona del Grau, etc. Però és de veres que Beniopa sempre, eixa gran plaça amb jocs o que fos un espai molt gran, no la tenia. Pensem que és l'enllaç directe, també en tots els treballs de l'Anella Verda i les zones periurbanes que eixen, i acaben tancant tot un perímetre de nous parcs i noves zones verdes que la ciutat, pues que oferim, no?, a la ciutadania. D'esta forma es realitzarà una actuació general en esta plaça, amb una adequació urbana i paisatgística de l'entorn que millorarà el seu atractiu i permetrà una major afluència de visitants. En tot, es renovarà la passarel·la existent, es redissenya la zona central de la plaça i es formen camins i sendes d'accés a les diferents àrees. Per si fora poc, el projecte que realitza l'empresa Norai Ingenieria i Medio Ambiente i Estudi d'Arquitectura Moratal Palomino contempla l'execució d'una nova zona de xocs infantils inclusius, també un circuit biosaludable per a exercicis físics i de manteniment en la zona del jardí de la costat oest de la plaça, a més de pistes de petanca i nou mobiliari urbà. És un deporte que todavía no hay mucha inversión, entonces creo que es esta, digamos, se va a hacer una inversión muy, ya te digo, muy importante y decisiva. Lo que es muy importante también es poder utilizar esto a futuro con otro tipo de actividades que se ha pensado también, es decir, generar ahí una zona de parque urbano que puedan entrar otras disciplinas como pueda ser el parkour, como pueda ser zonas de calistenia, como puedan ser actividades complementarias a lo que ya existe en función un poco del tipo de usuario que venga. El juzgat de lo penal número 1 de Gandia ha condemnat a un home a un total de 7 mesos de presó per el maltractament a dos gosses a les que no donava de menjar i que ni tan sols retirava les seues defecacions. Un d'estos animals, en la seua desesperació, inclús va intentar escapar del balcó en la que es trobava tancada, un tercer pis d'una finca de Bereguard.
El fet fou denunciat i requeria la presència dels agents de la policia local, que derivaren els animals a una protectora. La sentència, que és firme, obliga el propietari d'estos animals a una indemnització de 660 euros a l'Associació de Benestar Animal de Bereguard i uns altres 265 euros a l'Associació d'Advocats Valencians en Defensa Animal per la responsabilitat civil. En essència, la sentència estima que l'acusat és l'autor material de dos delictes continuats de maltractament animal, pel que se li condemna a 8 mesos de presó per cada un d'ells, a més d'impedir que realitzi qualsevol professió relacionada amb animals o la seva tinença durant els propers 2 anys. No obstant, a pesar de la gravetat dels fets, l'acusat es lliurarà d'entrar en presó sempre que en els 3 anys següents no faça altre delicte, al temps que liquide els pagaments derivats de la responsabilitat civil als que se li ha condemnat. Finalitzades les obres d'adequació de l'Avinguda del Grau, una actuació de millora que ha servit per a ordenar els espais i crear zones segregades per a vianants i ciclistes, així com moderar la velocitat del trànsit rodat. Tot això ha completat amb la incorporació d'arbratge i mobiliari urbà per a millorar la qualitat, seguretat i l'atractiu d'una zona, que és la que connecta de manera directa Gandia, el Grau i la platja. Us treballs amb una inversió d'1 milió d'euros que arriben des de 3 administracions diferents, el Govern d'Espanya, la Generalitat Valenciana i l'Ajuntament de Gandia, dins de l'estratègia de destinacions turístiques sostenibles del Ministeri de Turisme. Una intervenció que s'emmarca en el compliment dels ODS de l'Agenda 2030 i que s'impulsa per a donar suport a la reconversió de les destinacions turístiques pioneres amb la finalitat de potenciar el seu atractiu i competitivitat. L'alcalde de Gandia, José Manuel Prieto, qui ha visitat este matí la zona, ha ressaltat l'aposta per la sostenibilitat en un traçat que és un dels més utilitzats pels ciutadans. Parlem d'una inversió d'1.030.000 euros en una obra que se va recepcionar a finals del mes de febrer, que ja poden disfrutar tots els ciutadans i ciutadanes de Gandia i aquells que ens visiten, que no solament connecta millor, distribueix millor l'espai viari, l'espai destinat als vehicles, de manera que fem una avinguda més sostenible, però també l'espai dels vianants. És una de les rutes i de les zones de pas més freqüentades per als esportistes i per als ciutadans, i crec que també és una bona manera d'anar resolent definitivament la nostra connexió entre els dos nuclis urbans. La proposta també ha contribuït al fet que esta via abandoni la seva anterior configuració, centrada en el trànsit privat, amb un 70% de la secció destinada al trànsit rodat i amb deficiències per a servir com a eix de connexió adequat per al transport sostenible. Una qüestió que ha destacat el vicealcalde titular del Departament d'Urbanisme, Josep Alandete. Esta avinguda del Grau, amb aquesta redistribució de l'espai en què s'ha passat del 70% per a trànsit rodat al 50%, per tant, igualant el trànsit rodat amb el trànsit a peu i per a mobilitat sostenible, ho demostra una volta més. I això sense perdre cap de les funcions. Càritas Gandia alerta de la situació d'emergència i que l'atenció en els seus programes de l'entitat humanitària ha augmentat en els 2 primers mesos de l'any al voltant del 40% respecte a l'any passat, que comptava amb una mitja de 350 persones al mes. Aseguren des de Càritas que en aquests moments s'atenen a 90 persones que es troben en situació d'exclusió severa i que es veuen abocats a viure en el carrer o en infravivendes. Sols en els 2 primers mesos d'enguany, segons Càritas Gandia, la necessitat d'ajuda en alimentació ha augmentat un 60%. Amb dades, Càritas Gandia ha destinat l'any passat al voltant de 50.000 euros en targetes d'alimentació i vora 80.000 euros en ajudes directes per al lloguer de vivendes o despeses de llum i aigua. Insisteix la secretària de Càritas Gandia, Maite Boscà, que encara que s'hagin pres mesures, aquestes no són suficients per evitar que en aquests moments s'atenga per part de Càritas a un 5% del total de la població de Gandia, el que representaria, segons aquesta afirmació, a unes 3.800 persones. En primer lloc, volem un poc constatar la realitat que estem vivint així en Càritas en Gandia, degut a l'increment massiu de peticions d'ajuda que estem rebent en aquests últims mesos, sobretot final del 22 i principi de l'any 23, que estan desbordant les nostres atencions i que requereixen d'una resposta immediata davant d'aquesta situació de crisi que estem vivint contínua, no? Tota aquesta situació que ha generat l'efecte de la pandèmia i que les persones més vulnerables estan demanant ajuda. Per cert, davant d'esta situació d'emergència que planteja Càritas, des del Departament de Benestar Social de l'Ajuntament de Gandia ja han anunciat una ajuda extraordinària per a l'entitat humanitària de 20.000 euros.
No obstant, aquestes mateixes fonts lamenten que el servei que presta Càritas no inclogui major nombre de voluntaris i que es tinga que recórrer al contracte de persones per a realitzar l'atenció a usuaris. Bombers a l'escola és la unitat didàctica que ha preparat el Consorci Provincial de Bombers de València per a centres educatius, un projecte que s'ha estrenat en el CEI Proïs de Corella de Gandia i que s'emportarà també a 450 col·legis públics de la Comunitat Valenciana. Es tracta d'una carpeta que conté un còmic, un vídeo, tríptics i un decàleg amb informació essencial per a saber com han d'actuar en cas d'incendi. Des del Parc de Gandia, els bombers Alberto i Roberto han explicat als delegats d'excursos des de tercera a sisè de primària els consells essencials que han de saber. Després, ells hauran de traslladar aquesta informació als seus companys i a la seva casa. Amb un vídeo explicatiu han descobert com afecta el fum a les persones en un incendi, què han de fer en aquestes situacions o davant d'una explosió de gas, entre altres consells. Al costat dels alumnes ha estat la presidenta del Consorci Provincial de Bombers, Maria Josep Amigó, que ha destacat la importància que els alumnes coneguin les normes bàsiques per evitar accidents. També la consellera d'Educació, Raquel Tamarit, s'ha acostat fins al Col·legi Roís de Corella de Gandia. Allí ha volgut agrair al Consorci que compten la conselleria per a aquest projecte que és la millor manera, diu, d'educar en prevenció. Per part seva, la directora del centre, Rosana Sunyer, ha recordat la importància dels col·legis en la formació dels alumnes. El PP de Gandia continua revelant el nom de les persones que ocuparan la seva llista electoral i Willy Tocava, a la que serà la número 5, que no serà una altra que l'actual regidora Cristina Moreno. El candidat a l'alcaldia del PP, Juan Carlos Moragues, destacava que Cristina Moreno reuneix totes les característiques que ha de tindre un governant: proximitat, empatia, sensibilitat social, capacitat de treball, diligència i amor i identificació amb la ciutat. Per part seva, Cristina Moreno agraï la confiança depositada per Moragues en ella i assegurava rebre l'encàrrec amb il·lusió perquè Gandia mereix un canvi i un canvi per a bé. Si veo una persona que reúna los requisitos, los perfiles que he comentado anteriormente de cercanía, empatía, sensibilidad social, capacidad de trabajo, amor a la ciudad, diligencia en el cometido de su trabajo y muy identificada con su ciudad y con su barrio, si, a ver qué persona reúne esos perfiles, esas virtudes, esos requisitos, pues me viene a la cabeza Cristina Moreno. Es una ciudad que necesita un revulsivo. Y ese revulsivo creo que es el Partido Popular de la mano de Juan Carlos, porque él tiene un proyecto de ciudad importante. Més Gandia suma a la seva llista a tres militants d'Esverds, encara que diuen s'unixen a aquesta plataforma d'esquerres com a independents. Es tracta de Miguel Rodilla, qui serà el número 7 de la candidatura, Sònia Rosselló, que anirà de 18, i tancarà la llista de suplents Salvador Vila. Ho han anunciat en un acte que ha sigut un avanç de tots els noms que es presentaran, l'acte principal del dissabte. La candidata Alicia Izquierdo ha mostrat la seva alegria per comptar amb part d'Esverds, a qui des de fa anys desitjaven integrar. Per part seva, Miguel Rodilla ha lamentat les desavinences amb Esverds, però alhora ha mostrat la seva satisfacció per fer aquest pas al costat d'altres companys. Jo crec que l'alegria que tenim avui, la veritat, és màxima. Nosaltres vam néixer amb un projecte, que era el de Més Gandia, que el que buscava justament era anar sumant tots els colors que en si el progressisme, l'ecologisme, el feminisme, l'esquerra, podia aportar al que eren les polítiques de la ciutat. Sempre hem lamentat no poder formar part d'aquesta unió de l'esquerra, tota l'esquerra a l'esquerra del PSOE, i
en aquest moment es fa realitat. Lamentablement hem tingut que les nostres desavenències dins dels verds. Per cert, sàpien que en aquesta llista de Més Gandia ocuparà el lloc d'honor el 25, tancant la candidatura, l'exvicealcaldessa Lorena Milbaques. La lluna s'amaga i el sol comença a eixir. Bon dia. Però tu no treballes a les 9? Pot parecer poca cosa, però els nostres 67.000 clients inverteixen cada any en obra social perquè dones com Anna puguen seguir amb la seva vida laboral com l'havien planejat. Sembla poc, però té un valor incalculable. Descobreix el valor incalculable de ser client de Caixa Ontinyent. Caixa Ontinyent ha patrocinat este informatiu.